Es tracta d'un treball en el detall del qual no entraré, tot i que no convé passar per alt, que en el seu moment va ser prologat per Josep Massot i Montaner i que aquest s'hi va referir tot dient que representa una aportació extraordinària per al coneixement de la vida i obra de Mossèn Alcover i de retop de molts altres intel·lectuals i obres de ciència del seu temps, entre el 1862, any del seu naixement, i el 1907, any de la creació de l'Institut d'Estudis Catalans. De l'estudi de Marc inferim l'interès del Cové pel llenguatge científic català modern, preocupat perquè el català no pogués sobreviure si no era capaç d'estar a l'altura de les circumstàncies en un moment d'especial expansió de les ciències. Joan Marc és membre del grup d'investigació d'Història de la Salut de l'Institut Universitari d'Investigació de Ciències de la Salut de la Universitat Autònoma de la Universitat de les Illes Balears. I dit allò, afegim que el nostre convidat, avui retirat de l'activitat política, va ser impulsor del Partit Socialista Popular a les Balears, partit que es fusionaria amb el PSOE a l'any 1878, en el qual passà a exercir distints càrrecs fins a assolir-ne la Secretaria General entre 1991 i 1994. Va ser diputat en el Parlament Autonòmic de 1983-1987 i és segurament un dels millors coneixedors del modern socialisme de casa nostra. Joan, t'agraïm molt que siguis avui en l'acte. I bé, ja heu vist que a la taula també tenim el pare de la criatura. Per a la gent del poble crec que et sobré fer-ne una presentació perquè en Miquel, tot i alguna desaparició de caire més aviat esodèric, és un cavaller de soc arrel de pedra picada que fa feina palma però que va bé cada dia per no perdre's ni un sol batec del cor del seu poble. Llicenciat en Història i Documentació, en Miquel és un intel·lectual, definició aquesta que vaig saber que li escaia com en ell el dit, quan vaig llegir la secció que s'hi refereix com a la persona que té capacitat de pensar la realitat social i cultural i d'influir críticament en l'opinió pública mitjançant l'assaig o la presència del mitjà de comunicació. Això és exactament en Miquel, segurament la persona més llegida que jo he conegut. Té el vici de llegir i li deu venir de naixença, però que segurament se li ha fet crònic amb el seu ofici de bibliotecari, del col·le o d'allà on sigui, i aquest vici n'hi ha comportat un altre dinerent, el d'escriure. Amb ell, la revista Cabernet ha comptat amb una veu vigorosa, rigorosa i crítica. La veu d'un intel·lectual, com deia abans, que ens ha fet el favor d'obrir-nos els ulls a la pròpia realitat i d'ajudar-nos a entendre'ns molt millor a nosaltres mateixos. De les seves reflexions em va fer un recull en forma de llibre, Mas de Fulls Escollits, per a mi una obra de capçalera. Tres pues per encavellir des de l'aproximació a la història, a la política, a la literatura, al moviment cultural i a les persones d'aquest poble. I tres pues poesia, perquè Miquel és un poeta fins i tot quan no s'ho proposa. No debades a l'autor dels poemaris Marcapassos, L'Isla era un volcà i Ciutat. Aquest dalt també va ser la seva aportació a l'obra El metodisme Cat de Pere al costat d'altres investigadors, entre els quals Antoni Ballester i Pep Terrassa. Aquest treball és, sens dubte, una altra d'aquestes obres, d'aquestes aportacions que augmenten el valor amb el pas del temps i que, com deia, ens fan sentir orgullosos de la tasca desenvolupada per Cap Vermell en gairebé 36 anys d'existència. Ara Miquel Llull fa una passa més i posa al nostre abast la seva feina d'investigació llarga i pacient sobre el socialisme cavallí. Es tracta, com he dit, d'aquest llibre que presentava avui. La idea és infinita, del qual no sóc jo qui n'ha de parlar, sinó els nostres convidats. En tot cas, sabem que aquesta és només la penúltima aportació fins ara d'aquest lletre ferit que és en Miquel, tota vegada que té molt avançat l'estudi biogràfic sobre el psiquiatre i pedagog cavallí Joan Alsina i Melis, que n'estan segurs marcarà una altra fita importantíssima en el treball de prospecció històrica de Cap de Pere. Permeteu-me, finalment, que vos demani que, quan acabin les distintes intervencions, al final d'aquestes intervencions, que supos que tancarà en Miquel Llull mateix, romangueu encara després en els vostres seients 4 minuts més, que és el temps que dura la pel·lícula que se projectarà i que aquesta sí ja donarà per acabada la ballada. I després, com no, brindarem en cada com pertoca. Res més. Moltes gràcies. Don la paraula en gran el dia. Bon vespre a tots.
Bé, me van fer arribar a Foix en Miquel, que ha escrit, i després de llegir-los me n'he adonat que passaren coses de les que jo havia conscient. Quan era un nen, se comentaven fets i coses que havien passat i que eren molt diferents de les que jo havia après a l'escola. La curiositat d'un nen me va fer preguntar a el padrí que me contava el que havia passat. Me va dir, com ho contaria, però que no fes cap comentari ni digués res a ningú, ja que me'l podria dur conseqüències. A poc m'anava contant el que li havia passat a ell i el que estava passant en aquell moment. Després, en el taller que tenia mon pare, escoltava el que comentaven els homes, que havien fet i que havien contat ja al padrí. Les vegades era molt diferent el que deien unes persones o altres i anava sabent qui era qui i com pensaven. A poc vaig arribar a entendre el que interessava a uns i el que patien els altres. I així vaig entendre la realitat que me contaven a casa nostra. Així arribàrem a la democràcia i va ser quan me vaig afiliar en el Partit Socialista, ja que considerava que era el més afí a les meves idees. Escoltant les converses i discussions entre els companys, companys més vells que havien sofert alguns judicis a presó per pensar diferent des d'escoltar el governant en aquell moment, vaig saber el que verdaderament havia passat. En aquells moments també vaig conèixer diversos dirigents del partit que venien explicant-nos com havien de resoldre democràticament els problemes que tenia el poble i que era el més convenient pels veïnats. Entre ells va ser en Joan, un dels secats que continuaven assessorant inclús després de fer les eleccions i va aconseguir la valia de com havien de governar el poble democràticament. Gràcies a en Miquel per aportar tot el recull d'informació que aquest llibre d'avui presenta. Res més i gràcies.